Hi ha unes despeses de notaria que són aquestes coses que el que estem dient, que segur que això és normal i s'ha fet per una cosa que s'havia de fer, però aquí hi ha 200 euros de despeses de notaria que, clar, la notària diu provisión del cliente, honorarios de notaría, honorarios de tramitación, retención práctica, registro ferroviario, hacienda, tal, no sé què, 350 euros. De quan és? 23 del 5 del 2013. Clar, aquí s'ha de posar que és, perquè si no... No és la compraventa del sol. És això que es fallava, o es falla. Bueno, doncs és el que estem dient que està malament. Activitats culturals, esportives i festes populars. Tenim dues factures i em faré pesat hasta la societat, dues factures de la Fira de la Gla. I a mi el que diu aquí no em quadra. Hi ha una de les factures que diu que queda pendent 420 euros. Una factura de 2.420 i una altra de 1.815. I no sé què vol dir això de que queda pendent 420. Si sumo les dues... Bueno, és el cada quadros que fas tu, doncs a cada quadros que s'emociona nosaltres com direm això. Mira, ja te contestaré, vull dir, ja 1.815 i 2.420 són 5, 2 i 1, 3, 12, 4.235 i aquí diu que queda pendent 420. No hi ha res que s'hagi dit que s'ha... Jo aquestes factures un cop pagades o no pagades és passar per la comptabilitat. Ja contestaré. No sé, però veus? Bueno, és que... I aquí, examinades conforme Andreu. Ja, si està és que es conforma, però per quin motiu? No me'n recordo, he passat un any d'això. També la vaig comentar, la comento ara, i hi ha una factura de joguets de Reis que està carregada de pensions protocol·làries i representatives. Això també és el que li vaig dir al Botaro. Exactament. Llavors, amb aquest tipus de comptabilitat no podem... A veure, és molt difícil que presenteu un pressupost i que ens veiem, entre cometes, obligats a dir que sí, que estem d'acord. I esperant que tingueu la bona voluntat de que ara sí que serem bons i que a partir d'ara ho farem tot fantàstic. Aviam, me deixes una de les coses que i preguntes i penso que l'altre dia en el ple extraordinari vas dir que avui es podia confirmar degut a canvi